Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Com cada divendres obrim una finestra a la cultura aquí al Tarragona 100%. Avui una finestra també per celebrar un aniversari. Volem parlar de la companyia Tornavís Teatre, que celebra aquest mes de maig els seus 10 anys. I ho volem fer parlant amb dues de les seves components, la Mariona García. Mariona, molt bon dia. Hola, bon dia, Ricard. I la Júlia Pasqual. Júlia, també bon dia. Bon dia. Elles ens ajudaran a situar-nos en aquesta celebració que es farà el cap de setmana del 14, 15 i 16 de maig, però també a fer una mica de trajectòria i d'analitzar el passat. De totes maneres, de moment, m'imagino que l'important i el que teniu són ganes de celebrar aquests 10 anys, no? Exacte, sí, moltes ganes, i a més és un aniversari que ve amb un any de retard, evidentment, amb tot el tema del Covid, llavors, més ganes del normal, i tenim ganes d'això, de retrobar-nos, de celebrar tots plegats aquests 10 anys, i a més també fer-ho amb l'esperit crític, que crec que ja és com la marca del grup, així mm-hmm. que molt emocionades. I tant. En parlarem de les activitats, en parlarem de la celebració, però d'entrada, Júlia, explica'ns una mica com neix Tornavís Teatre. Ara fa no 10, sinó 11 anys. Efectivament. Doncs mira, neix d'un grup de joves que teníem ganes de seguir fent teatre. Nosaltres acabàvem amb el teatre de l'institut, Vis de Venadi, i clar, ens vam replantejar què fer a partir d'allí, perquè no hi havia masses grups, teníem ganes de seguir fent teatre junts, i vam decidir crear el nostre propi grup de teatre. I res, vam començar, i mira, fins ara, que déu-n'hi-do. Uh-huh. Sí que m'agradaria destacar que jo crec que hi ha hagut una gran evolució del grup, perquè al principi doncs, ens dedicàvem a fer més obres de text, no ens replantejàvem tant potser què volíem mostrar, no, al públic, i cada vegada hem anat convertint-nos més en el que comentava la Mariona anteriorment, en un grup de teatre de crítica social. I ara ja sí que anem més a un tema concret que ens ve de gust visibilitzar, no, d'alguna manera, i dir, ostres, no, volem portar això, volem difondre-ho, volem que hi hagi repercussió, i volem treballar amb aquesta problemàtica social concreta. Mm-hmm. I a més, a les últimes dues obres, la Glòria Granell ja ens les ha escrit expressament. No sé, jo crec que, ostres, que l'evolució és molt gran, i vaja, jo personalment estic superorgullosa, i jo diria que el grup en general també. I per què aquest nom de Tornavís Teatre? Ah, mira, doncs em fa molta gràcia que m'ho preguntis, perquè en realitat el nom el va posar el meu pare. Ah. I aprofito. I ell, com ell diu, sempre en boca seva... Doncs diguem el seu nom sí, complet. Sí, i tant, Salvador Pasqual. Doncs ell va dir que era un doble joc de paraules, perquè com que veníem de Vis de Venadi, Tornavís, i a part, amb un Tornavís pots enroscar un Vis de Venadi. Uh-huh. I llavors, clar, era un joc de paraules complet. La Júlia està des del principi al grup, la Mariona no. No sé si hi ha hagut precisament molts canvis o hi ha un gruix de persones que hi heu estat durant tota la dècada, o al revés, o és com el cas de la Mariona, que s'han anat incorporant gent que ha anat entrant i sortint? Bueno, de fet, cada any obrim les portes a qui vulgui entrar, que crec que lo interessant del nostre grup és que és un grup que es va retroalimentant, de dir, uh-huh. gent que hi està durant una etapa de la seva vida i després, doncs, per motius personals o laborals, ha de marxar. Llavors, lo interessant també és que llavors entren fornades de noves persones, més joves, i que porten, bueno, tota aquesta energia al grup, i ens anem com renovant. Uh-huh. I el vostre dia a dia com és? En el sentit de dia a dia, o una temporada, assageu a l'institut, és a dir, com treballeu habitualment? Nosaltres, bueno, des de fa, crec, no sé si és dels inicis, però diria que els divendres a la tarda és el dia que assagem. Llavors nosaltres preparem com tot el curs encarat a la Mostra de Teatre Jove de Tarragona per preparar una obra. Què passa? Que al llarg dels anys ens hem anat enredant i col·laborant amb entitats de la ciutat, llavors no només hem de preparar aquesta obra, sinó que normalment hem de preparar també petites actuacions de carrer, i llavors, doncs, bueno, aquestes actuacions sí que potser es preparen fora dels divendres a la tarda, però el divendres és el dia sagrat. Mm-hmm. L'Institut Martí Franquès aquí està demostrant, no, que és una llavor, un punt per créixer planters d'actors i d'actrius, no? Sí, i tant. Jo crec que el grup... Home, el grup que hi ha allí, Vis de Venadi, ja ha demostrat que és escola. Sí. Jo crec que és una escola de teatre, realment. No és un simple grup de un grup d'institut, no? No sé. Jo crec que s'ha demostrat, ha sortit gent molt vàlida.
D'allí s'han format diversos grups, perquè no només s'ha format el nostre, sinó també Histrionis, que surt de, neix també de Vis de Venadi. Llavors, doncs... Sí, sí, és una escola. Mm-hmm. Vull dir, i en especial, escola. Vull dir, és la mare de tots, és la Mercè Cerdà. I tant. Que és la mare de vosaltres, és la mare, sí. La mare de, la mostra de teatre. Exacte, jove, amb sí, més sí. de 25 anys de trajectòria, uh-huh. I en fi, és una dona que ha impulsat un munt de projectes. Ara més a l'institut, per cert, s'impulsarà un nou cicle formatiu de grau superior, estic llegint concretament, en tècniques d'actuació teatral. Exacte. S'estrenarà el curs vinent. Això reforça encara més aquest paper de l'institut, no? Sí, sí, a més vull dir, ho celebrem molt, perquè tenim també molt de vincle amb els que organitzen aquest curs, i res, estem, vull dir, que molt, molt contentes, perquè aquí a Tarragona és una cosa que sempre hem dit també, que no hi ha, o sigui, si tu et vols dedicar al teatre, no tens per on començar, i llavors és molt important fer, o sigui, començar a engegar el tema de la formació. Uh-huh. En el vostre cas individual, primer la Júlia i després la Mariona, per què us hi dediqueu? És a dir, en quin objectiu? Teniu fins i tot pretensions professionals o no? O per què? Per què aquesta vinculació amb Tornavís Teatre? Ostres, és que aquesta pregunta... No, en realitat és que, clar, jo vaig començar a fer teatre doncs amb 10 anys i a mi... Jo era bastant tímida i a mi em va ajudar molt doncs a poder expressar-me millor, no sé, a no tenir tanta vergonya, no? I em va agradar l'experiència i vaig decidir seguir, però jo personalment no m'ho prenc com una cosa professional, sinó que és més per passar-m'ho bé, per compartir un espai, la passió del teatre, que evidentment m'agrada molt, però vaja, que absolutament amateur i no. Però, no sé, jo crec que el teatre et dona la possibilitat de posar-te en la pell d'altres persones, no? I tot això, no sé, empatitzar, t'ajuda molt a empatitzar. A mi és el que a mi m'agrada del teatre, al final, no? Poder... no sé, per un moment, no sé jo, no? I poder representar, no?, altra gent, no? I sobretot ara que, com deia abans, com ara ja estem treballant problemàtiques bastant més profundes, sí que, ostres, quan estàs davant de l'escenari, tu ja saps que ja no estàs parlant només individualment, sinó que tu ja poses en aquell... estàs posant en aquell moment, no?, una problemàtica social que abarca moltíssima gent, i que, no sé, que crec que dius, ostres, és que estic parlant en nom de molta gent que no ho pot fer, no? I això per mi té un plus impressionant. Mm-hmm. Mariona, sí, el teu cas personal? No, estic molt d'acord amb el que diu la Júlia, d'aquest pes de la responsabilitat. Vull dir que crec que també totes ens posem més nervioses quan vam començar a agafar aquesta branca de crítica social i de dir, hòstia, no només parlem de nosaltres, que podem veure'ns afectades d'alguna manera, sinó de tot un col·lectiu. Uh-huh. Jo vinc de la branca de comunicació i d'audiovisuals i vam pensar que faria tema més aviat de no sé, ràdio, televisió, cinema, alguna cosa així, però després m'ha agafat molt fort Tornavís i m'ha demostrat que no, que el que m'agrada més és el teatre. O sigui, això és una mica... Per mi ha sigut com la... com un despertar o un adonar-me'n de que això és el que em mou més. M'agrada el directe, molt. Uh-huh. El directe, la tensió que et dona l'haver de pujar a l'escenari en un moment i que no hi ha... O sigui, ja està. A mi això és la màxima adrenalina i personalment és el que em dona Tornavís. A part de que crec que és això, la línia editorial aquesta que hem agafat, doncs a mi personalment també, vull dir, no sé si faria teatre a qualsevol preu, no. Bueno, ja ho sé, ara no. És aquest tipus que és el que m'aporta tot això. Molt bé. Doncs com dèiem al principi de l'entrevista, la setmana que ve, el cap de setmana del 14, 15 i 16, celebreu aquests 10 anys. A grans trets, a on i amb quins formats? Què voleu, com ho voleu celebrar? Doncs mira, ho celebrem, tots els actes són al Parc Saavedra, des de divendres fins a diumenge, i llavors comptem amb un total de 17 actes, dels quals 12 són actuacions de diferents tipus, i llavors comencem amb una taula rodona el divendres, que parlarem dels límits de la llibertat d'expressió, que és justament un també dels temes que més ens agrada o que ens interessa tractar en aquest cap de setmana. Mm-hmm. En especial. Tractarem amb casos reals on s'han vist... coartada la llibertat d'expressió i res, crec que serà molt, molt interessant, perquè comptarem amb el Títeres des de abajo, que són una companyia de teatre que a més van tenir un cas molt polèmic,
que han, o sigui, han hagut de complir condemna i han estat absolts ara per enaltiment del terrorisme i incitació a l'odi pel cas de la seva obra de teatre. I després, vull dir, bueno, crec que serà molt interessant. I després també, bueno, el dissabte farem la presentació del llibre del Pol Guas, que també és un, bueno, ex-bis de Benadi, amb qui tenim molt de vincle, i també ens fa especial il·lusió perquè també hi serà la Mercè. Llavors això crec que serà molt sí, xulo. Sí, al final estarem tots junts. Sí, exacte. Sí, sí. I no res, és un cap de setmana que en el que volem, pues, retrobar-nos amb totes les entitats que, amb qui col·laborem normalment i celebrar la cultura en aquesta ciutat. Heu calculat, per cert, quanta gent ha passat pel grup en aquests 10 anys? Ara que suposo que fent, no?, preparant la festivitat dels 10 anys heu... No sé, una vintena. Una vintena de persones, sí. No sé si arribem als 30. Jo diria que no tant. El que passa també és que en un moment vam haver de tancar-ho, perquè si no hagués entrat moltíssima gent, i també és veritat que obres amb molta gent no es poden fer, perquè no hi ha. I clar, vam posar, no, com la pauta de que sí o sí havia de ser gent que hagués format part del grup d'avís de Benadi, doncs per posar allí una premissa, perquè és que no sabíem com fer-ho, perquè si no segurament s'hagués fet molt més gran el grup. I al final, home, a l'hora de posar-te d'acord amb segons què, no? A l'hora de fer reunions, i és complicat amb tota la gent que som, no em vull imaginar si el grup fos encara més ampliat. Els actes es faran tots al Parc Saavedra, doncs? Sí. Durant el cap de setmana del 14, 15, 16. Hi ha alguna pàgina web o algun enllaç o pàgina de Facebook on la gent que ens escolti i ens vegi pugui tenir en més detall totes les activitats? Sí, de fet, nosaltres crec que el més fàcil és que ens busquin a xarxes socials, que és també el nostre, o sigui, el canal de comunicació més habitual, i allí, vull dir, anirem publicant tot el programa amb imatges i ho farem així visual perquè es pugui entendre, i després ja ens farem pesats. També tenim una pàgina web, però jo crec sobretot que Twitter i Instagram @tornavisteatre és on és el més fàcil per tothom. Quina filosofia heu volgut seguir a l'hora de celebrar aquest aniversari? És a dir, què preteneu amb aquests actes dels 10 anys? Bueno, el que et comentava una mica, doncs, sobretot nosaltres portem, o sigui, des de que vam decidir que celebraríem aquest desè aniversari, portem fent diferents actes, ara ja fa més d'un any, en els que hem anat abordant diferents temes. Jo crec que en aquest cap de setmana en concret ens interessa parlar dels límits de la llibertat d'expressió, com comentava, i després també una altra vegada donar veu i donar espai a les entitats amb qui col·laborem i una mica fer, o sigui, germanor i celebració d'això, que sabem que vivim a la ciutat en la que vivim, on la cultura moltes vegades no, vull dir, no es veu, i aquests grups que sortim de no res, doncs crec que és important que tinguem punts de trobada on poder celebrar-ho i dir, mira, doncs nosaltres portem 10 anys. Per cert, que després de la festa, després de la celebració, hi haurà la mostra de teatre jove, sí. I m'imagino que no hi faltareu. No. Perquè si hi ha algun grup que ja ha participat en aquesta mostra de teatre jove, des de sempre, des de la seva creació, és Tornavisteatre. Què porteu aquest any? Doncs, ostres, el Vals de la Garrafa, sí, no? Sí. O no veníeu preparades per parlar d'aquesta obra? No, sí, el portem al Vals de la Garrafa, d'Elena Tornero. Sí, és una obra que es podrà veure el 7 de juny, i que, bueno, que parla sobre la guerra civil vista des dels dos bàndols. És una obra que, bueno, que convida molt a l'espectador, jo crec, a empatitzar, en el sentit de buscar la part més humana d'una guerra i veure moltes vegades l'absurditat dels conflictes. I res, l'estem preparant amb contratemps, com sempre, que ens agrada fer-ho, sí, tot així. Això és molt Marca Tornavís, realment. Marca Tornavís, aquesta adrenalina de la que parlava. Assageu molt a última hora. Sí, perquè, sí. Bueno, és que a més fa el desembre vam estrenar Les qui venen amb mi, per tant, bueno, perquè no ens vam voler saltar la cita de la mostra de teatre, i clar, i ara ens trobem que, bueno, que l'hem hagut de preparar molt a contratemps, però per sort, vull dir, estem molt acostumats i jo crec que la tirarem endavant. Per acabar,
Com veieu vist, torna vist teatre, com veieu el grup d'aquí uns anys? O dit d'una altra manera, després de l'adrenalina que descarregareu en aquest cap de setmana del 14, 15 i 16 de maig i de la mostra de teatre jove, com us imagineu ja el curs vinent i el futur més immediat, Júlia? Ostres, doncs, bueno, jo espero que seguim podent aportar coses, no? Seguint fent teatre de crítica social. De fet, ara ens agradarà, la pròxima obra imminent estarà relacionada amb les presons, si tot va bé, que també és una temàtica bastant... Que volíem abordar, sí. Sí, i ara per ara una mica igual. És a dir, ja teniu pensat el proper espectacle de cara a l'any vinent. Bueno, la temàtica és el que dèiem, que això fem com un, nosaltres fem com un buidatge intern de quines inquietuds hi ha dins del grup, de temàtiques que ens agradaria tractar, i va sortir aquesta. Ara, el format, com, tot això, doncs es va dibuixant també una mica en funció de l'any i de la situació personal de tots, perquè cada any anem dient qui està aquest any, qui vol formar part de l'equip, diguéssim, més actiu, no? Que són els actors, actrius i la part artística i tècnica. Què creieu que heu aportat a Tarragona? A la cultura de Tarragona. Què m'ha portat? No sé, jo una de les coses que ens posen en valor, i ara aquests dies també comentant tot el tema del cap de setmana, és el tema de que som motor de coses. No sé ben bé si això, si té un valor de dir, hòstia, m'ha portat X, però almenys som persones, som un grup de persones que movem la cultura, fem un xup-xup i fem xarxa. Llavors, més enllà d'això, si aconseguim que les obres que fem doncs moguin, facin reflexionar i emocionin el nostre públic i, pues, no sé, en algun moment canviar una mica el pensament general, doncs vull dir, crec que això ja seria l'objectiu màxim. Però de moment veure això, no? Som gent jove que tenim ganes de fer coses a Tarragona i crec que això és el nostre actiu màxim. Doncs amb aquest missatge ens quedem a les portes de la celebració del 10è aniversari, amb un any de retard per culpa de la pandèmia, però el 14, 15 i 16 de maig al Parc Saavedra, la gent de Tornavís Teatre celebraran els seus 10 anys de trajectòria. Després arribarà la mostra de teatre jove amb ells i amb altres grups de la ciutat que expressen precisament aquesta vitalitat cultural a Tarragona. Mariona García, Júlia Pascual, moltes gràcies, felicitats per l'aniversari. Moltes gràcies. I que vagi molt bé el cap de setmana proper, el de la setmana següent al Parc Saavedra. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies a les dues components de Tornavís Teatre. Avui, aquest divendres, protagonistes del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.